Hola a tothom, anem a continuar amb l'exercici d'escultura i el que farem serà veure com aplicar textures mitjançant el pinzell de dibuix del mode escultura. Si anem a aplicar aquesta eina sobre el model, veiem que sí, que estem modelant, estem incidint en la superfície, però que no ens està aplicant una textura. Per això el que haurem de fer és anar a la icona de les textures, que és aquesta d'aquí baix, i dir-li una de nova. Se'ns desplegarà una finestra on ens donarà l'opció de carregar una imatge d'una textura nostra o bé d'una textura que tenim a la biblioteca del Blender, que ja està preestablerta. Llavors, en aquest cas en farem una de nova, o sigui, una de nostra, pròpia, l'anem a obrir, anem a la carpeta on la tenim, per exemple aquesta, i ja la tenim carregada. Ara podem anar ja a les opcions de l'eina, aquí dalt, on tenim els paràmetres del pinzell i de la textura, aquí. I ara ja podríem incidir sobre la superfície, a veure què ens fa. Veiem que ens fa una cosa estranya, o sigui, no ens està aplicant aquesta textura. Nosaltres aquesta textura el que farem serà aplicar-la sobre la cella perquè simuli una miqueta el cabell i veiem que no ens ho està fent bé. Això és perquè les superfícies que tenim en el model són molt grosses i nosaltres li estem demanant una definició molt més precisa. Bé, doncs el que haurem de fer és activar la tipologia dinàmica, que el que farà serà afegir superfície nova, i aquí en el detall de la superfície el que farem serà baixar-li a 3, per exemple. D'aquesta manera les superfícies que afegirà seran més petites que les que tenim ara. Bé, doncs ja ho tenim. Veiem que a l'activar la tipologia dinàmica també ens ha marxat el sistema de suavització. Per això ho podem activar també des d'aquí tipologia dinàmica mateix, que és quan treballem amb aquest sistema normalment se'ns desconnecta el sistema de visualització general i si ho volem veure suau ho hem d'activar des d'aquí. Bé, doncs, ja ho tenim. I ara podríem ja aplicar. Anem a fer-ho. I ja veieu que ara ja és més... ja es comença a acostar. Tot i que ens fa com un granulat aquí, que a la millor no ens molesta, podríem continuar, però que si ens molesta també ho podem treure. Això és degut a que ens està aplicant superfície nova molt més petita sobre cares planes que ja teníem abans. I ens provoca aquesta espècie de rugat. Això, per solucionar-ho, podem afegir la superfície, en lloc amb el pinzell, ho podem afegir amb aquesta eina d'aquí baix, a la simplificar, que el que ens farà serà afegir la superfície més petita segons tinguem a la tipologia dinàmica. Veieu que ens aplica superfície molt més petita. Tornem aquí, així. I veieu que també ens està fent aquest arrugat que és degut precisament a això, a que estem aplicant superfície més petita sobre cares planes, de manera que el que ens fa és accentuar les arestes entre cara i cara. Això que estem veient és l'accentuació de les arestes entre cara i plana. En el mode de suavització ens surt això. En realitat anem a treure-li el mode de suavització i tenim això. Veieu? Tenim la superfície molt més petita. Si encara el volem fer més petit, doncs ho podem fer més petit. Compte amb això perquè el que fem és, d'alguna manera, carregar molt més el document i pot ser perjudicial. O sigui, l'ordinador, si no és potent, doncs igual no... El deixem una mica... Deixarem superfícies... Les deixarem com abans, les deixarem a 3. Jo crec que és suficient.
Torno a repassar, perquè ho veieu, fem així. I ara està netejant i les està deixant totes a 3. Compte amb això també perquè depèn del zoom que fem, ens variarà també la textura, la definició de la superfície. Diguem que ja tenim la superfície preparada per incidir directament en una textura amb prou definició. Anem aquí, així és a mi m'agrada treballar en mode suavitzat, senzillament ho he fet així perquè veieu què està passant a la superfície, de manera que jo prefereixo treballar així. I ara el que faré és suavitzar això d'aquí amb qualsevol eina, prement el Shift. I ara ja tenim la zona suavitzada i amb la superfície molt més petita. Diguem que el que hem fet ara és preparar una mica la superfície perquè a l'hora d'aplicar la textura ens quedi millor. Això també es podria fer amb un remallat, amb un remeix aplicat des d'aquí. I el que fa és agafar tot l'objecte i el deixa a la definició que volem. El que passa és que tampoc és gaire aconsellable perquè això sí que carrega molt el model. I a nosaltres només ens interessa que pujar la definició aquesta zona d'aquí. Bé, doncs anem a veure què passa. Ja queda molt millor. Si encara ho volem millorar, podem pujar més la intensitat i perquè ens marxi també, ens dissimuli una miqueta més aquests granulats que ens fan aquí. Això és perquè va repetint la mateixa textura i el que es pot fer és des d'aquí el traçat, que està just a sota textura, a l'espaiat, que està al 10%, doncs el podem deixar al 2, per exemple. Estirem enrere aquí i, ara ja queda molt millor. Es tracta d'anar preparant el pinzell i la superfície fins a que ens fa realment el que nosaltres volem. O sigui, tampoc és una cosa tan automàtica. Per tant, hem de ser conscients de què estem fent en cada moment. De fet, una cosa un cop es té per mà, doncs sí que ja és molt més fàcil. I he anat fent tots els passos perquè veieu el que us trobareu quan comenceu a aplicar la textura. En lloc d'anar directament a aplicar ja la textura com jo crec que pot anar millor, doncs ja estaria. Ja tindríem més o menys una textura, una possible textura que ens serviria per simular el cabell. Llavors, per continuar texturitzant, anem a carregar una altra textura, anem a fer l'entorn de la cara. Aquest cop no afegiré malla nova, sinó que tiraré una mica pel dret i anem a fer el texturitzat directament amb el que tenim i carregarem, en aquest cas, una d'aquí de la biblioteca, en aquest cas aquesta mateixa, potser, que és aquest tipus de soroll, i el que farem serà aplicar-lo aquí a la superfície. Veieu? És això d'aquí. I ens anem al mode d'opcions de l'eina i aquí on tenim la textura i veiem que tenim diferents modes d'aplicar el mapping, o sigui, el mapejat. Una és la que tenim ara, que és a partir del pla de la vista on estem. L'altra és a partir del pla de l'àrea on nosaltres incidim amb el pinzell, que són molt similars aquestes dues, però que el que fan és arrossegar. O sigui, d'alguna manera arrosseguen el pinzell, per exemple, els 3 punts els ha arrossegat, per això ha fet aquesta espècie de ranures. Però si li diem, per exemple, aquest d'aquí, que és a partir de la pròpia textura, el que ens fa és, ens va repetint la mateixa textura sense arrossegar-la, de manera que no ens ho deforma. Un altre sistema també és el 3D, que aplica un altre algoritme, un altre càlcul, que intenta donar un volum. O sigui, és una interpretació del que tenim aquí, que, segons per què igual ens pot anar bé, és una altra opció.
També tenim aplicar una textura de manera aleatòria, o bé el sistema stencil, que és un sistema d'extensió, si l'utilitzem, el que ens posem amb el cursor sobre l'àrea de treball ens apareix aquí a la dreta la imatge, que amb el botó dret el podem desplaçar allà on volem nosaltres. I amb el botó dret i control la podem rotar. I amb el botó dret i el shift podem fer-la més gran o més petita. I això el que ens fa és aplicar la textura exactament allà on la volem de manera molt visual. Veieu? Bé, és un altre sistema. I ara anem a acabar de texturitzar i utilitzaré el sistema aquest d'aquí, el sistema a partir de la textura. Trauré una mica d'intensitat perquè no deformi massa. El deixaré a la mida que crec que pot anar millor. Compte perquè amb els zooms varia la mida de la textura. Anem a fer una mica més gran, per exemple. Més o menys, i això seria una manera de texturitzar. Si a més volem visualitzar de manera més que es vegi més la textura, hi podem dir el sistema de cavitats, li activem i ens ressalta molt més el que és el relleu de la superfície. I res més, espero que us hagi servit i fins una altra.